L'any 1975, Sant Climent era un poble que, malgrat la prosperitat del moment, tenia molts dèficits estructurals i associatius. En aquest marc, va arribar a la població mossèn Josep Barcons, el qual, a l'entorn de la rectoria, va dinamitzar un jovent llavors mort. Per celebrar l'èxit obtingut en el pessebre vivent d'aquell any, van fer una excursió en el decurs de la qual els joves van proposar al nou rector representar el playback de l'òpera rock Jesucrist Superstar, que acabava d'estrenar-se al país. Les primeres reticències del mossèn van ser vençudes per la impetuositat dels joves, que van acabar transformant la proposta inicial. Per Setmana Santa es representaria el drama de la Passió de Jesucrist. El Divendres Sant de 1976 es va representar per primera vegada la Passió de Sant Climent i des de llavors s'ha vingut representant ininterrompudament cada Setmana Santa fins avui. La Passió de Sant Climent té dues característiques que la fan diferent a qualsevol altra passió. Una és el seu marc. La funció del 1976 va servir per recuperar un indret que havia estat molt concorregut a la dècada dels 30, l'Horta d'en Cosí, un espai natural a l'aire lliure que li dona un realisme i credibilitat que no es poden trobar en cap escenari convencional, especialment en les escenes finals de la crucifixió i la resurrecció. L'altre és un text propi, que es modifica cada any. Obra de diversos autors, vol explicar no només els fets que es recullen en els evangelis, sinó també com podien haver esdevingut des d'un aspecte més quotidià els darrers dies de Crist. L'any 1985 es va crear l'associació La Passió Sant Climent Sescebes, que a més de propiciar la consolidació definitiva, ha esdevingut una de les entitats més importants de la localitat. La Passió, el 1990, va participar en el Congrés Itinerant del Teatre Català i l'any següent en el Congrés del Teatre Europeu. El 2001 va celebrar el seu 25è aniversari amb una exposició que va visitar diverses poblacions. La Passió de Sant Climent ha estat capaç de convertir una inicial il·lusió juvenil en una consolidada tradició. Sempre ensenyava a les sinagogues o en el temple on es reuneixen els jueus. No he parlat mai d'amagat. Aquesta és la manera de contestar al gran sacerdot. Això es mereix una resposta. Si he parlat malament, digues amb què. Si no, per què em pegues? Com podeu permetre que el vostre rancor encengui la flama de la violència on hi hauria d'haver diàleg? Heu vingut predisposats a condemnar aquest home i no solament no el deixeu defensar, sinó que l'ofeneu i el denigreu. Demano del Suprem Sacerdot que se'l deixi en llibertat. Hi ha algú més que opini igual? Ni podem. Us heu quedat sol. Fa uns 25 anys que faig la Passió, més o menys, aproximadament. Fa 13 que faig de Jesucrist i és un paper que significa molt per mi, no? És un paper que et permet donar molt de tu, et permet molts de registres i realment portes el pes de l'obra, no? Si tu vas bé, la Passió va bé. Si tu no vas bé, la Passió no va bé. Però normalment sempre va bé. Aquest paper crec que si, per exemple, actualment molts de polítics, molta gent agafés de referent aquest personatge, potser entre tots iríem més bé. I el que intento des d'aquí també és donar-hi aquest caire en aquesta obra. La Passió de Sant Climent no només és una obra pura i dura religiosa, llavors el que intentem és ser una mica el que són totes les representacions com els pastorets, les passions i tot això, que som una mica la cuna o el bressol de tot aquest planter d'actors que hi ha actualment a Catalunya. Llavors, des d'aquí hi volem donar suport en aquest aspecte.
del jueu! Alliberarà un pres! Cal demanar la llibertat del nostre captill! Barrabàs! Ell és l'únic que ens pot portar la victòria sobre els romans! Barrabàs! Poble de Jerusalem, és tradició que per la festa de la vostra Pasca alliberin un condenat. Qui voleu doncs que deixi anar? Barrabàs o Jesús? Allibereu Barrabàs. Una de les coses també que a mi m'agrada d'aquest personatge és, bàsicament, aquest personatge a la seva època va ser un reivindicador, no? Una persona que realment va lluitar per uns ideals, va morir per aquests ideals, com també potser la situació política que estem visquent actualment a Catalunya, no? Per què no buscar una mica el símil de Catalunya i Jesús, no? En el fet de la reivindicació d'aquest país. Intentar buscar la independència d'alguna manera, intentar sobreviure a dintre d'un mar de crisis. De fet, l'època de crisi que estem visquent i l'època de crisi que va viure Jesús, d'acord que no es poden comparar, que eren moments diferents, però sí que la situació social era precària, tant en un moment com en l'altre, i Jesús va sortir com una persona reivindicativa, una persona que lluitava per uns ideals, i amb això també volem donar ànims, volem donar suport a tota aquesta gent que actualment està treballant per la independència del nostre país. Man, brotes de sang innocent. Sols hi ha un camí per prendre. No puc demanar el perdó de Déu. Tan sols hi ha un camí. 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 Ara t'escoltem. Si ets fill de Déu, baixa de la creu i et creurem. Van a salvar nosaltres. I tu mateix no et pots salvar? Pare, perdoneu-los perquè no saben el que fan. Si ets el fill de Déu, salva't a tu mateix i salva'ns a nosaltres. Ara no tens por de Déu. Mira que estem aquí penjats. Nosaltres tenim un motiu per ser-hi. Però aquest no ha fet res. Jesús, a veure. Mare, aquí tens el teu fill. Fill, aquí tens la teva mare. Déu meu,
Per què m'heu abandonat? Tinc set. Tot està consumat. Les teves mans! Encomano el meu esperit! Fa una colla d'anys que som aquí a la Passió, és de tot el poble d'aquí de Sant Climent i de pobles al voltant de Vilarnadal, sobretot. I bé, aquest any és el primer any que faig de Mare de Déu. És un paper, trobo que és molt i molt important en l'obra. Un paper que és molt tendre. Té una escena molt i molt plàstica a dintre de la Passió. Havia començat fent el que diguem nosaltres la turba, que és la gent que clar, el suport de darrere també necessitem tot el poble que ens va fent costat en els personatges que tenim paper. I durant un temps vaig fer paper de cega. I ara aquest any doncs, han anat canviant papers perquè no ens anem viciant, si tu vols, o així. I llavors, doncs, clar, ens van canviant perquè també ens vagin posant com unes fites, d'anar assolint cada vegada més i anar-te involucrant cada vegada més en els papers i en el que és la funció. Per mi aquest any ha sigut una sorpresa perquè no esperava de cap manera a caure a fer de Mare de Déu. Espero de mica en mica anar-ho millorant i fer-ho tan bé com pugui. El primer any vaig fer de Sant Joan un paper així molt petitonet, que no tenia gaire què. Però bueno, va ser la manera d'introduir-me. I el segon any després ja vaig fer de Judes. A mi el paper de Judes m'agrada molt. Trobo que és un paper que sovint no està com ben entès, perquè sovint Judes és com el dolent de la pel·lícula. Jo trobo que no és del tot el dolent de la pel·lícula. Sí que fa coses que la caga molt i acaba matant a Jesús, per culpa seva, però jo trobo que és més que això, perquè en Judes és una persona, no sé, com que intenta fer bé les coses, l'únic que s'equivoca moltíssim. I no sé, trobo que hi ha moments que realment ell s'estima Jesús i que el defensa i creu en ell. L'únic que al final acaba decebent i l'acaba traint.